dormir. Carles II va ser el darrer monarca espanyol de la família austríaca que havia començat a regnar amb l'emperador Carles V. Per ocupar el tron d'Espanya van guerrejar un descendent d'ells, Carles d'Àustria, i Felip d'Anjou, net del rei de França. Felip va guanyar i es va convertir en rei d'Espanya. Va ser Felip V. La majoria de les ciutats catalanes havien lluitat contra ell i per això el rei va abolir les corts dels catalans i els va donar les mateixes lleis que regien tots els indrets d'Espanya. Ja torna la guerra, que trista n'és la cançó. Les tropes de França també seran a la dansa i mou l'Anglaterra la púrpura i el canó. Ai, quin dolor que sento, Déu meu senyor. Ai, quin dolor, la guerra de successió. A Barcelona hi ha una guerra des de fa 9 anys i l'exèrcit enemic assetja la nostra ciutat des de l'estiu de 1713. Poc després, els catalans van perdre una guerra molt sagnant contra els reis d'Espanya i França. Barcelona va lluitar durant més d'un any, però al final es va rendir l'11 de setembre de 1714. Els catalans, els valencians i els mallorquins volem el rei austríac perquè jureu respectar les nostres lleis i institucions i no com el rei Felip que ens vol abolir totes les lleis. Companys, lluitem fins al final. Catalunya és nostra i no ens la prendrà ningú. Els soldats anglesos no vindran a ajudar-nos. L'arxiduc Carles ha marxat a Àustria. Diu que ja s'ha signat una pau internacional, un tractat que reconeix a Felip com a rei. Després de 7 hores de combat, Barcelona va caure en mans de l'enemic. El rector de Santa Maria del Mar tocava a l'orgue la melodia del cant dels ocells. Aquesta música serà un símbol de la llibertat. L'11 de setembre serà una diada que es recordarà sempre. S'han dedicat moltes hores de racons i d'alguna altra hora i bueno, volíem fer treballar la història d'una manera divertida i a més bueno, ha coincidit pues, que ha estat molts aconteixements que s'estan fent actualment i que tenen que veure amb el que està passant a casa nostra. Llavors vull donar les gràcies a les dos mestres que han fet els diàlegs, que són l'Anna, la tutora de cinquè, i la Magda, la mestra d'educació especial que col·laborava amb nosaltres. I jo mateixa, que he buscat també coses i he ajudat a coordinar tot.